El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Benvinguts a Europa 50. El Parlament Europeu dona suport a la prohibició d'importar productes que siguin resultat de la matança de foques. 750.000 exemplars d'aquesta espècie moren cada any a mans de caçadors que només persegueixen finalitats comercials. Canadà, seguit de Groenlàndia i Namíbia, és un dels principals productors mundials de pell de foca. I, de tirar endavant, el vet a la importació podria provocar un conflicte comercial entre la Unió i Canadà. De totes maneres, en l'actualitat ja hi ha dos països europeus que han prohibit l'importació d'aquest tipus de productes. Són Bèlgica i Holanda. Ara, depèn de la Comissió que la resta de la Unió secundi la iniciativa, que, com hem dit, ja compta amb el suport del Parlament Europeu. El motiu de per què la matança de foques és tan polèmica és per la forma en què els animals són caçats. Moltes foques encara estan vives mentre els caçadors els arrenquen la pell. A Europa 50 ens hem acostumat a escoltar, amb molt de gust, els testimonis dels animals. No tenim els de les foques que són caçades per la seva pell, que segur seria interessant. Però, en canvi, tenim les d'altres animals que afronten un altre problema que també ha causat l'espècie humana, el canvi climàtic. Ells també necessiten un altaveu per difondre els perjudicis que nosaltres, amb la nostra forma de vida, encara que sigui de manera involuntària, els hem causat. Com a mínim, a veure si ens serveix per passar del «no ho sabia» al «ara que sé que en sóc responsable, faré alguna cosa per solucionar-ho». Perquè, si no ho fem, és hipòcrita demanar als canadencs que facin alguna cosa respecte a la caça de foques. La vida d'animals, en els dos casos, està en joc. A grizzly bear. Look how impressive I am. Generally, I prefer to live on my own, except during the season when salmon and trout swim back up the rivers and streams to spawn. We grizzlies are very greedy, and we can deal quite a blow with our paws. But climate change has played havoc with our fishing trips. For some time now, the water temperature has been constantly rising. The fish are disorientated and travel up the rivers and streams up to 6 weeks earlier than the normal time. Some rivers are becoming too warm for these cold fish, so there are places where there are fewer fish than usual. For us, it is more than time. Only a short distance? Leave the car in the garage. I'm a snow leopard, a big cat from the high mountains in Central Asia. My white spotted fur is very valuable. Poachers still hunt me. So I hide. In winter, I live alone in the Himalayan forests. And in the summer, I go up to the meadows at heights of up to 6,000 meters. From here, I can see how fast the glaciers are melting due to global warming. These glaciers form a huge reservoir of water. They supply countless rivers, which are essential to the lives of 500 million people. Very soon, if nothing changes, there will be no glaciers left in the Himalayas. For us, it is more than time. Put a lid on your saucepans. Save energy. Dear friends back in Europe, I've arrived in Senegal, Western Africa. Stop. Tiring journey. Stop. Signed, your friend, the Common Red Start. Phew! This time I arrive safe and sound. Nowadays, climate change,
which is particularly apparent in the Sahel, makes my task even more difficult. The desert is spreading, and drought is on the rise. As a consequence, the quality of the living environment is taking a beating. I have to search really hard for the necessary sustenance during my migrations and during my wintering. For us, it is more than time. Only a short distance. Leave the car in the garage. Act now. El programa acaba aquí, però continua a internet. Si us passeu per l'adreça, molatv.cat. Fins la propera, europeus!